Volen veure TV3 perquè sí, perquè estem en un món global i no té cap sentit que es puguen veure canals com Al Jazeera i no puguen veure TV3 al País Valencià. Volen TV3 perquè parlen la nostra llengua, volen TV3 perquè no admetem la censura, ni volem un nou atac a la llibertat d'expressió, i no admetem que el PP, este PP tan dur, tan negre, tan franquista, ens la vulgui suprimir en la complicitat del govern central. Amb el talent de Zapatero no n'hi ha prou. Ja estem farts de censures i des del País Valencià exigirem, quan n'hi hagi a canvi, una reciprocitat perquè els valencians puguen veure TV3, Canal 33, el 324, i a Catalunya es pugui veure el Punt 2 i un canal nou millorat i no la bírria que tenim en aquests moments i que patim diàriament tots els valencians. Aquest canal de manipulació massiva com és Canal 9. Ja estem farts de que els valencians i els catalans se'ns vulgui dividir i enfrontar. TV3 s'ha de veure al País Valencià bàsicament per dues causes. En primer lloc, crec jo, per higiene democràtica i per higiene informativa, perquè és necessari que hi hagi una oferta plural, i en aquesta oferta plural no cal dir que els mitjans de comunicació de la Generalitat Públics, de la Generalitat de Catalunya, són importantíssims també al País Valencià. I després també per supervivència lingüística. Vaja, si totes les ofertes, les noves ofertes televisives que arriben al País Valencià, que arriben a Balears també, venen sempre des de Madrid o per empreses instal·lades des de Madrid, que fan tota la seva oferta en castellà i amb un univers, per dir-ho així, conceptual, que només és l'espanyol, doncs alguna contra, alguna altra barrera higiènica ha d'haver-hi per impedir que això sigui així. El fet que hi hagi una televisió en català feta des d'un punt de vista català i que també es pugui veure al País Valencià és importantíssima per a aquest concepte. És necessari que el País Valencià hi hagi una altra versió, que no sols és la que dona Canal 9, que amaga els problemes reals del País Valencià, i en segon lloc perquè és importantíssim que els alumnes del sistema escolar valencià coneguen que hi ha altres maneres de parlar català i, per tant, coneguen les diferents modalitats dialectals del català, perquè això és conrear la unitat de la llengua.